Hola de nou, tornem amb l'explorador de Windows en una mena de segona part. En aquesta segona part anem a crear arxius i carpetes en diferents llocs i de diferents maneres. Llavors, la primera qüestió que farem serà en aquest escriptori net, més o menys net, en el que tenim les icones que hem dit abans i alguna nova que ha aparegut per aquí de resultes de la feina. Doncs farem això, crearem coses com carpetes i documents. Llavors així de sobte i sense obrir res més, el primer que veiem és l'escriptori. L'escriptori és un espai de treball. Vigileu en els ordinadors de l'aula perquè està congelat i el que deixeu allà quan se reinici l'ordinador desapareixerà, però es poden crear, menys per treballar temporalment, es poden crear aquí carpetes, documents, etc. Una manera de crear-los és crear-los buits, és a dir, sense res a dins, simplement crear-los per després, en un altre moment o d'una altra manera, omplir-los. Això ho podem fer amb el botó dret, el botó secundari, que és el dret pels dretans, l'esquerra pels esquerrans del ratolí. Llavors, botó secundari, i hi ha una opció que diu Crea. Aquí en Crea tenim diferents opcions. Quants més programaris tingueu instal·lats, més opcions apareixeran aquí. Les bàsiques, diguem, serien crear carpeta. Vaig a crear una carpeta i li posaré el meu nom. Vale? Àngel. Aquesta carpeta es diu Àngel. En aquesta carpeta ara crearé una altra carpeta que es dirà Imatges. Imatges. Vale? I una altra carpeta que es crearà, que li diré text. Crear carpeta, li diré text. Per fer alguna cosa, no? Perquè m'agrada tenir les coses ordenades i per això serveixen les carpetes. Però, com que totes aquestes seran de documents meus que m'interessa a mi, doncs la desplaço, no copio directament, no cal combinar amb cap tecla, estem al mateix dispositiu, així que desplaça directament, veieu? Ja les ha desplaçat dins d'Àngel. Si faig doble clic en el navegador famós de Windows, en l'explorador de Windows, veiem aquí les carpetes, imatges i text que de moment no tenen res a dins. Bueno, coses més que podem crear, doncs podem crear botó de la dreta, crear, i podria crear un document de text. Aquest document de text és planer completament, és a dir, no té format, és un document de text. Existeixen altres documents de text, aquí posaré planer, vale? I fixeu-vos que se'n diu TXT d'extensió. Recordeu, l'extensió és la part que posem darrere del nom i que indica quina mena d'arxiu és. Tornem a dir, ara crearé una altra mena de document de text, però una mica diferent. Tenim altres documents de text per aquí. Per exemple, un document de Microsoft Word seria un document de text, però que s'obriria amb el programari Word. Vale? També li posaré Àngel, perquè com que té diferent extensió, no importa. És un fitxer diferent. No podem repetir nom i extensió, sinó estaríem sobreescrivint el document. Un altre text de l'Open Document també és un document de text, però és un altre format també, encara diferent. Mireu, tenim tres, sí? 3 documents de text diferents per 3 programes diferents. Aquest, quan faig doble clic, el que farà el sistema és obrir el programa que té associat per defecte, que és el LibreOffice Writer, i el carregarà. Carregarà el document. En canvi, aquí el teniu, està buit, no té res. Podria escriure alguna cosa. I llavors, si el vaig a tancar, el primer que em dirà és EPS, no et descuidis que has guardat alguna cosa. Puc dir-li que no ho deixi i ja està, i passar. O puc dir-li que el deixi. O cancel·lar l'operació i continuar escrivint. Vaig a cancel·lar l'operació i ara m'ajudaré d'una cosa que es diu lorem ipsum. Lorem ipsum és una mena de text en llatí que serveix perquè no ens hi fixem en el que escriu, sinó simplement en qüestions de format. Aquesta web
que més endavant sabrem el que és una web i això, si no és que ja ho sabeu, doncs és una web que ens permet generar lorem ipsums d'aquests. Vale? Bueno, jo he preparat un que té uns quants, vale? 50 paràgrafs, així que vaig a fer enganxa i bueno, aquí teniu, mireu, tenim aquí un text llarg amb aquest. Llavors, si intento tancar-lo, doncs em dirà eps, que tens coses per guardar. Llavors, si intento deixar-lo, com que ja té nom, senzillament el deixarà i ja està. I ara ja sí que el podria tancar. Vale? El mateix passa amb aquest altre, amb el de Word. També sobre un document en blanc, suposem que li enganxo el mateix. Li enganxo el mateix, no passa res. Si intento tancar també em dirà eps, que et deixes alguna cosa. Aquí està en una pestanya, aquí en fitxer, que el Microsoft va decidir canviar una miqueta la interfície dels seus programes i va despistar bastant els usuaris al principi. A tot s'acostuma un, per això. Llavors, ara podria dir-li el mateix, que el deixés. Podria demanar-li deixa, com que ja té nom, o dir-li anomena i deixa i posar-li un nom diferent. No li posaré un nom diferent, li posaré el mateix nom. Vale? I ja està, i amb això ja l'hauria guardat i puc tancar-ho, i aquí tenim aquests dos documents, i després també tenim aquest altre que era el més senzill de tots. Aquest, pobret, és el primer dels programes de tractament de text que podem fer servir, en el que no podem ni tan sols donar format a les lletres, no podem posar-les amb un tipus de lletra diferent de si és títol o un paràgraf o un altre, ni fer negretes, itàliques, ni res d'això. Si ho enganxo tot, veieu, queda aquí, però queda amb el tipus de lletra que sigui i ja està, no hi ha més. Això sí, té algunes opcions interessants, i és que, com que no s'entén gaire en cap format, és una manera de netejar el text. Qualsevol text que l'enganxem aquí queda netejat de qualsevol codi estrany que pugui tenir, vale? Ocult. Llavors podríem tornar a seleccionar-ho. Selecciona-ho tot. Vale? Podríem dir-li copia i enganxar-lo en un altre lloc i estaria ja net de tots els codis ocults que pugues tenir. Vale? Aquesta és la gràcia que té a vegades fer servir l'editor aquest de text planer. Té una qüestió aquest, i és que sí que puc canviar el tipus de lletra, però és per tot. Per exemple, si agafo un Lucida Sans normal, doncs ha canviat per tot. No puc triar uns d'una manera, uns d'una altra. Una altra qüestió també és l'ajustament. Quan marco que no hi hagi ajustaments, senzillament el paràgraf és una línia, una única línia molt llarga. Quan més llarg és el paràgraf, més llarga és la línia que queda, però clar, això ens serveix una mica per poder comptar fàcil els paràgrafs, però per altra banda no ens deixa veure tot el text, així que és freqüent que el que fem sigui demanar que sí que volem ajustament. Llavors, a part d'això, podem cercar o substituir paraules dins del text. I també ho podem deixar. Vale? Ho deixo, ho tanco. Bueno, aquests tres fitxers es puc arrossegar aquí dins també, vale? Per organitzar-ho. Tots aquests són text. Així que una vegada estic dins, he fet doble clic per obrir la carpeta, i una vegada estic dins ho poso tot dins de text, perquè tot era text. Vale? Aquí també, botó de la dreta, em deixa crear el mateix, em deixa fer les mateixes coses, crear carpetes directament dins d'aquesta carpeta, o aquí dins d'imatges que no hi ha res, podria crear algun tipus una imatge de mapa de bits, per exemple, que li diré cercle, vale? I veieu, no hi ha res. De fet, aquí, si faig doble clic, obre el programa associat, que és un visualitzador, un simple visualitzador, i no em deixa, no em mostra res perquè no hi havia res, l'he creat del no-res. Vale? Amb el mateix botó, però ara amb el botó de la dreta també li puc dir
altres opcions, altres coses. Per exemple, li puc demanar que l'editi i llavors m'iniciarà el programa que tingui per defecte d'edició. En aquest cas, el Paint. El Paint, per tant, el puc iniciar d'aquesta manera. I aquí tenim un cercle i ja està, i ara el guardaré. Aquí hi ha un disquet. Sempre que veieu algun dibuix d'una cosa com aquesta vol dir que es guarda. Vale? També el podria guardar per aquí, o en DESA, o en anomenai DESA, i deixar-lo en diferents formats. Per exemple, en lloc de PNG, que és el que estava ara, un JPG, o puc també anomenai DESA i dir-li que el vull en PNG, o el mateix també puc dir-li anomenai DESA i dir-li que el vull en GIF, per exemple, DESA, ja està, d'acord, i quan vulgui me cansi, doncs tanco i ja està, vale? Veieu? Els 4, perquè com que l'he guardat en diferents formats, veieu que sent el mateix dibuix, diferents formats fan que ocupi diferent. Això és una cosa que més endavant ens hi fixarem. Però bueno, tinc aquí imatges que he anat creant i ja està, no hi ha res més. Podria crear carpetes dins també, una carpeta, per exemple. Podria crear moltes coses de diferents menes o dibuixos de l'Open Document. Bueno, el cas és que, si us adoneu, estic aquí dalt, es veu, i puc tirar enrere fàcilment aquí dalt, vale? I aquí dalt, i aquí es veuen tota la llista de llocs comuns, vale? Sí? I també es veu un menú on podem triar coses, no? Per exemple, des d'aquí podem directament crear una carpeta, vale? Enregistrar un CD. Si volguéssim guardar-ho en un CD, podríem enregistrar-ho amb aquest botó d'aquí, un CD de dades, s'entén, d'aquests per guardar dades. Podem també compartir-ho, però això normalment està desactivat en els ordinadors d'aquí de l'aula, o incloure aquestes carpetes per tenir-les més ràpid d'accedir aquí en les biblioteques. Vale? Veieu? M'he sortit d'on estava i com tiro enrere, doncs aquí amb el botó aquest tiro enrere i veig una altra vegada on estava. Vale? També puc organitzar i triar opcions de les carpetes. Per exemple, si vaig a la carpeta imatges i vaig aquí a organitzar i li dic opcions de carpeta, li puc dir que aquesta opció, a part d'aquestes opcions d'aquí, que aquí n'hi ha moltes, però li puc dir alguna cosa concreta, alguna cosa que m'interessi que es vegi d'una manera determinada. Vale? Per exemple, podeu aplicar detalls, icones, aquí dir que es vegin o no es vegin les extensions. És a dir que moltes vegades en els vostres ordinadors recent comprats el BMP, el GIF, el JPG no els mostra. Això pot ser un problema perquè no sabeu fàcilment en quin format, si no és a través d'aquesta columna, no sabreu fàcilment en quin format està. A vegades ens convé de poder veure aquestes imatges d'una manera, aquí fa una petita miniatura, però veure-les directament aquí d'una manera que ens descrigui millor com són. Doncs això ho podem fer per aquesta zona d'aquí, on podem triar que es vegin en forma d'icones més petites o més grans. Aquí no hi ha gaire secret perquè tots són cercles. Vale? Però bueno, també podríem demanar que es vegi una previsualització més gran al lateral i desactivar-la, activar-la, desactivar-la, clic, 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 clic. Vale? Més opcions, tenim per aquí més opcions. Quan tenim diverses imatges i seleccionem diverses imatges, també podem demanar que s'imprimeixin i llavors em deixa imprimir-la a pàgina sencera o diverses en una pàgina, 2, 3, com si fos un contacte d'aquells que es feien abans, amb les fotos dels carrets. Deixa triar quina impressora, la qualitat del dibuix, en fi.
que deixa manipular bastant i fer bastants coses amb els fitxers. L'explorador de Windows és una eina fonamental. En general, tots els exploradors de fitxers són una eina fonamental. En aquest cas, a més, us volia comentar una altra qüestió, i és que quan, per exemple, jo arranco un programa, vaig intentar obrir el Paint, mireu, aquí està el Paint, vale? I intento fer un dibuix, imaginem que agafo un pincell, agafo un color pel pincell i començo a pintar, vale? La mida del pincell també la puc canviar i la transparència puc agafar que sigui més suau. Bueno, doncs això, estic fent un dibuix i de sobte vull preguntar alguna cosa, el marc aquest per ajustar, si vull ajustar coses, vull preguntar alguna cosa que no veig per on es fa, però llavors com li envio a algun que no està aquí, com li envio a aquesta pantalla, haig de poder capturar-la. Vale? Bueno, la captura de pantalla funciona a través d'una aplicació que es diu, a veure, en el meu ordinador, com es dirà? Ah, sí, retalls. El meu es diu retalls. Veieu? Quina aplicació més bonica. Petitona ella. Bueno, el primer que fa és dir-me si vull retallar alguna cosa. Vale? I es posa en forma, m'ha emblanquit la pantalla i ara jo amb això triaria el tros que vull retallar i ell me'l captura aquí, i veieu que en realitat retall és res, se'n diu recortes. Vaig a obrir una altra vegada la llibreta. La llibreta era el programa aquell del text, vale? I aquí us posaré les maneres com potser trobeu anomenat l'eina aquesta de retalls. Snipping Tool, sí. Llavors, en realitat no cal escriure-ho tot, Mireu, posaré un tipus de lletra gran perquè veieu aquests noms ben grossos. Vale? Bueno, en realitat només que comenceu ret o reta o rec o reco, pues el sistema ja troba la utilitat. O snip, només que poseu això, si no recordeu si porta dues P's o una, pues escriviu snip i segur que ja, si està amb aquest nom, sortirà. Vale? En el meu cas, ja us deia, aquí no ho deixo, en el meu cas ja us deia que és retalls, com es diu en el meu ordinador. I el que hem fet en activar els retalls és això, capturar un tros de pantalla. Quan vull capturar un de nou, doncs només li has de dir nou. I veieu que, de fet, aquí hi ha això, aquesta fletxeta, sempre que veieu fletxetes vol dir que alguna cosa es pot fer. Aquesta fletxeta és un desplegable que em deixa retallar de diferents maneres. Per exemple, retall lliure, que vol dir que amb les tisoretes aquestes que queden puc fer el tros de retall com a mi m'agradi. Vale? I quan acabo s'ha retallat aquest tros, o puc fer el retall d'un rectangle i podria dir, mira, és que el meu problema és que aquest menú no sé què vol dir, pues, ja he capturat el menú. Vale? Sí. O, per exemple, una altra opció és capturar una finestra, la finestra activa, la que jo digui. L'escriptori és una finestra, sí que també es pot capturar, vale? I aquí en aquest cas només tinc el Paint, per tant podria capturar el Paint, vale? Quan faig clic aquí, doncs es captura el Paint. Compte que això d'aquí ja no és ordinador, és una imatge. Això respon al ratolí, però això no respon al ratolí. Llavors, coses que puc fer amb la imatge aquesta que he capturat, puc marcar la part que m'interessi ressaltar o preguntar amb un llapis d'alguna mena de color
que puc personalitzar i tot, puc dir, mira, no, que vull que et fixis en aquesta zona d'aquí. Vale? Enviar per correu electrònic el retall, simplement copiar-ho o guardar-ho. Vaig a guardar-ho i el guardaré a l'escriptori també. Vale? El guardaré a l'escriptori, vaig aquí, miro i la carpeta Àngel, com que és una imatge, el guardaré dins d'imatges, doble clic i em poso fi. Es diu captura PNG i deixaré aquest nom, DS i ja està. Vale? Ara aquest arxiu que he guardat, aquest fitxer d'imatge, el podria enviar per correu electrònic o a través d'un fòrum o a través d'on fos a la persona a la que li vull consultar o compartir, diguem, aquesta imatge. Així és com funciona, en aquest cas, el programa aquest de recortes. Això ho tanco, no el deso, no em cal. Bueno, el programa de recortes, per tant, el retall, el Snipping Tool, és molt pràctic, sobretot en aquest curs i en els curs que són telemàtics, perquè és una manera fàcil de fer arribar, per exemple, a una finestra amb un missatge d'error que no sabem què vol dir, doncs el podem enviar al professor perquè ens faciliti una resposta. Llavors, més coses. Com hem vist, això està organitzadet, ben maco. Llavors, què passa? Que ja que està organitzat, doncs potser si jo això ho vull copiar o enviar o guardar en algun altre lloc o enviar-li per correu electrònic amb algú, per correu electrònic no puc enviar carpetes. Puc enviar fitxers com a molt, però no carpetes. Però aquesta carpeta està molt organitzada. Què haig de fer? Desordenar tots els fitxers i enviar-li d'un en un. Estaria molt bé poder-li enviar tot junt, no? De poder dir, mira, agafo aquest bloc, aquesta carpeta i en un paquet li envio al meu amic perquè les comparteixi. Bueno, això es pot fer fent una cosa que a més fa que ocupi una miqueta menys d'espai, que és comprimint la carpeta. Llavors, amb el botó de la dreta sobre la carpeta, o sobre un arxiu, si fos un sol arxiu, però amb el botó de la dreta hi ha una opció que es diu enviar a. En l'enviar a existeix l'opció carpeta comprimida en zip. Vale? Quan jo faig això, faig clic aquí, el sistema el que fa és crear una carpeta comprimida en zip. La icona que veiem aquí, que té una Z, serà diferent de la que veuríeu a casa. A casa tindríeu la carpeta però amb una cremallera, com una cremallera. Per què tenim nosaltres aquesta icona? Perquè nosaltres tenim una aplicació específica per comprimir instal·lada, que és el 7-zip, i per això fa servir la icona del 7-zip. Però jo he fet servir el sistema que podeu fer servir tots a casa, fins i tot si no teniu cap aplicació instal·lada per comprimir, perquè aquesta és l'eina que ve directament amb el Windows 7. Això és un arxiu, no té més problema. És un arxiu que es pot lliurar allà on sigui. Però és un arxiu que a dins conté tot el que contenia aquest. Si faig doble clic, s'obre amb una altra aplicació, la que tinguis instal·lada, o amb el propi explorador del Windows es pot obrir. Si no tinguéssim el 7-zip instal·lat, s'obriria amb l'explorador del Windows i podríem simplement arrossegar la carpeta allà on volguéssim i quedaria descomprimida en el lloc on la deixéssim anar. Vale? En el cas nostre, que a més tenim una aplicació especial per això, tenim una opció que diu extreu fitxers i que també extrauria aquests fitxers i els deixaria sense comprimir. Molt bé. Doncs mireu o remireu tot el que necessiteu a aquest vídeo, perquè en les pròximes tasques que hi ha al curs s'us demanarà que creeu una petita estructura de carpetes amb continguts a dins de les carpetes, que la comprimiu, aquesta carpeta, i que la envieu per correu electrònic o a través d'una tasca de la plataforma, que la envieu al professor. Fins la propera demo.